Senyor Armengol, ha defensat els interessos dels ciutadans de les Illes Balears amb un règim especial que no tenim i se va comprometre el mes de novembre, amb un sistema de finançament que s'havia de menjar al món quan vostè va arribar, tampoc no el tenim, amb un conveni del 2004 que no tenim ni un euro, culpa de la seva mala estratègia a Madrid. Vostè és molt mala negociadora, senyor Armengol, la pitjor que hi ha hagut mai en aquesta comunitat autònoma. Xerraven de la condonació del deute, també s'han oblidat, sobretot ara que governen els seus. Senyor Armengol, postureo, ja està bé, els ciutadans de les Illes Balears no se mereixen aquestes candidats sense tenir resultats. Ja està bé, senyor Armengol, deixi el postureo i comenci a fer feinet. I és allà que hauria de negociar aquells 240 milions d'euros, que són molt de tot pet, senyor Armengol. I vostè els vol deixar perdre. Els 240 milions d'euros estan invertits aquí a Balears i Madrid no els ha pagat. I vostè ha d'aconseguir que els pagui. I després li vull dir, si mos ha de mester, venim amb vostè a defensar els interessos de les Illes Balears. I segur que els defensarem molt millor del que ha fet vostè fins ara. Deixi el postureo, senyor Armengol, i se podi fer feina. Deixi de fer estudis i històries. Feina, senyor Armengol. Moltes gràcies.